Doncs ara que està començant la temporada aquí a Menorca, nosaltres estem veient que cada vegada hi ha més manca de professionals, no? En la sala, sobretot. Sí, cada vegada costa més trobar gent qualificada i més si vols vendre vi, que nosaltres tenim una carta extensa, és una cosa que has de fer un mínim de formació perquè puguin orientar el client. I cada vegada costa més trobar, al final un decideix fer-ho ell mateix, formar el seu equip o cercar professionals que el puguin formar. Clar, jo veig que hi ha molta gent que entra a l'hostaleria com algo fàcil, una manera de guanyar doblers, estem en un lloc turístic, ja ens estiu, hi ha feina per tots, però després te trobes amb això, clients que demanden, que tenen coneixements cada vegada més i que volen, que sigui alguna més recent. Sí, és veritat, cada vegada la gent cerca llocs on tinguin qualitat i experimentar coses noves i trobo que has de conèixer els productes i saber defensar el que tu fas, tant a cuina, com hem dit abans, com a sala. I vull dir, a Menorca cada vegada tenim més varietat de vins i no tots són vins afruitats i frescos, ara ja comença a vins de criances, diferents varietats i has de saber què li has de vendre o què li encaixarà més en aquell client o què va amb el que menja, no? Clar, jo ho veig, cada vegada que estàs a la sala tens un client que tu no coneixes de res, que s'asseu en el teu lloc, que ha vingut a disfrutar, que és el bo de la nostra professió, el millor és que venen ja en predisposició, però després tens aquella necessitat de tenir un professional de la sala que te pugui veure aquell client i recomanar-li un poc segons el seu gust. Vull dir, el teu personal o tu mateix has de saber orientar el client, perquè, jo què sé, mirant a Montano, que veig una garnatxa jove aquí, moltes vegades el client, depèn de quina zona d'Espanya vengui, s'imagina una garnatxa més dura, més com una aragonesa. I després diu, no, mira, té una garnatxa, prova això. I no té res a veure amb el que du ell en el cap, has de saber explicar-li què és el que hi ha dins aquesta ampolla, tots. Coses que crec que fan falta per professionals de sala, coses que tenim, psicologia del client, de poder veure... Sí, empatia, també has de tenir amb un client, has de... també saber una cosa important, adaptar-te al que pot pagar, perquè a vegades també hi ha gent que posa el que sigui. Que no tenen ganes de gastar-se X diners o que tenen ganes de que estan de celebració. O també, si és una persona clàssica, has de saber veure el perfil de vi que li has de vendre a cada persona. Vull dir, això ho has de detectar en molts pocs segons. És una de les coses que més m'agrada, veure aquell client, s'asseu, li demanes 4 preguntes, no sé, per exemple, jo te demanaria a tu, fareu vi aquesta nit? Sí? I normalment quin vi t'agrada, quina zona t'agrada? És una manera d'entrar. Sí, jo també m'agrada fer la pregunta si estan disposats a descobrir coses noves. Perquè cada vegada hi ha més vins, més tipus d'elaboracions i tot, i hi ha gent que és molt tancada, però també hi ha gent molt oberta, així com amb el menjar s'obren a experimentar coses noves, amb el vi, amb les begudes també, I també m'agrada demanar-li, ostres, jo sé que ets que t'agraden aquests tipus de vi, però estàs obert a provar una altra cosa? Clar que sí. I després ja a partir d'aquí tu comences a jugar amb els clients, si està obert, i això és el que fa també que t'aplana, al final del vespre, quan t'has trobat gent així, quan està disposada a descobrir coses noves i a disfrutar. I després, a més, t'ho agraeix, que això és el millor, el més gratificant. És això, no és donar de menjar i de beure, sinó és crear una experiència al voltant d'un producte, d'un vi, d'un moment. Al final vens a compartir un moment de parella, un moment familiar, un moment d'amics o un moment tot sol, on busques certes coses. Diuen que el vi ens acompanya en els millors moments, no els pitjors, però a vegades veus una etiqueta i te recorda un moment molt especial. També forma part d'això. Jo tinc un vi que sempre que el veig és en plan, recorda els millors moments de la meva vida. Jo també tinc un vi que només l'obro quan hi ha un moment paregut, perquè si no aquell vi no està a l'alçada. I es fan vins especials, que després igual no és especial per tu.
Exacte, sí. Però fer aquell moment, quan arribes al restaurant, aquell moment del client, fer-lo especial, és de lo que treballem, no? Atenem clients, intentem donar-los una experiència de disfrutar. En cadascú amb el que vulgui i amb el seu moment, que és el que hem de saber veure. Clar, això també, hi ha vins que són per copeo, hi ha vins que són per seure i menjar amb una carn, i hi ha vins que són per disfrutar-los tots sols, per amb una llarga xerrada, no? Doncs crec que hem de cercar un moment per disfrutar algun vi, t'ho sembla? Sí, podríem tastar alguna cosa, d'aquí, de Menorca. Sí, a veure amb què em vols sorprendre. Vinga. Som-hi, anem.